Els Pujols torna a recuperar l'ambient d'anys enrere. Aquest darrer cap de setmana de juliol trobam els carrers plens de gent i tots els negocis oberts, encara que la temporada de vendes ha anat en funció de la creixent arribada de turistes. He estat molt lenta, perquè no estava el turista, perquè el preu comunque del vuelo per llegar aquí estava molt alt, però ara està andando bien, està molt gent. Botigues i comerços que han agraït la conversió en zona de vianant dels principals carrers de la localitat, que han afavorit les vendes des del mes de juny. El mes de juny fue bastante bueno, de gente que tenía mucha gana de disfrutar de la isla, de llevarse algo. Trobam negocis nous que han obert per primera vegada i que valoren positivament les vendes d'aquests mesos. Mi primera temporada aquí trabajando, pero yo veo mucha gente. Gente, mucho trabajo, mucha gente que llegan de los barcos y bueno, te compran como en un supermercado. Aquest ambient també es nota en els negocis de restauració. Les reserves han anat en augment i són molts els turistes que no volen desaprofitar les terrasses a peu de platja. La veritat que és un balanç molt bo comparat amb l'any passat. La veritat que no es poden queixar i la veritat que esperem un mes d'agost molt millor encara. Agost, els Pujols es presenta com un mes que pot acabar de llançar les vendes en els negocis de la localitat. Que me lo saquen.